Molt bé, en el sentit de que hem estat des del primer moment en la xarxa, de que per part dels tècnics municipals s'ha fet molt de treball i ha molt d'avançat, però és veritat que no som líders en traure les aplicacions fora al carrer encara. Esperem que en estos 4 anys se donen passos molt importants en aquesta direcció, i de fet així ens ho reconeixia també una miqueta la Conselleria de Transparència, perquè dins de tot el projecte de Smart City la relació amb la ciutadania també té que veure en el projecte de transparència